Aquesta història pertany a Marta Faus, Teresa Fuentes i Marc Pardo del grup de C22 dels dies dimarts i dijous. Comença el relat. Em vaig despertar de sobte. L'ombra impregnava cada racó de la cova dels 9 forats. Tot era fosc com la gola d'un llop. Havia perdut la noció del temps. Notava un dolor somort al darrere del cap. Em vaig explorar amb cautela cada part del cos, cercant ferides. No en tenia cap. Solament una mica de sang que gotejava del genoll esquerre. Quan aquell matí m'havia alçat, no hauria pensat per res del món que acabaria així, aquella nit, sola, perduda i desesperada en aquella illa maleïda. El fatal destí era la conseqüència necessària de la meva intrèpida valentia. El professor del màster d'arqueologia que cursava ens havia indicat que, en arribar al port, que no ens allunyàrem molt del grup. No obstant això, la curiositat que em despertava trobar el tresor amagat entre aquelles terres va poder amb mi. Aquell amor per la història provenia del meu pare. Vaig mirar a esquerra i dreta, dalt i avall, i no hi havia res. L'engarrifador silenci es va trencar per l'estrèpit repiqueteig que provenia de la terra. La calor es tornava insuportable. Una llum roja com la farga de fest provenia del fons de la cova. Una gelor em va recórrer dels turmells a l'últim cabell del cap en de pensar que eren les mateixes portes de l'infern. Una forma amb banyes es projectava a la mateixa paret rocosa de la cova. La llum dels ulls feien que semblaren plens d'impudícia i maldat. Pel darrere sonava un latent rugit que semblava la veu d'un monstre que s'havia despertat de la letargia dels segles. Vaig intentar moure'm, però no podia. La por m'havia congelat al terra. Una agafada d'aire em va espitjar fins que vaig caure d'esquenes. Jo no hi havia res a fer. La roja ombra de maldat se m'acostava, i solament podia cridar, però la meva veu estava muda, ja no em quedava alè. Tancant els ulls em vaig adonar, aquell monstre no era altre que el cor de la mateixa muntanya.